d'informació i continuem a Vilafranca. El ple d'aquest Ajuntament va aprovar ahir per unanimitat una moció per recuperar la dignitat dels qui foren represaliats durant la Guerra Civil. Avui encara són molts els qui recorden aquells dies fatídics. 73 anys després de l'inici de la Guerra Civil, la memòria continua ben viva. Una de les famílies represaliades va ser la d'en Sebastià, que durant 5 anys va passar penúria a causa de la repressió de son pare. Feren un amagatall arran de la xemeneia, a on ell hi pogués estar dret quan venien per cercar-lo. Varen venir unes quantes vegades, encanyonaren ma mare sempre perquè demanen el dia on era i ma mare sempre va dir que no ho sabia. Na Maria era molt petita quan son pare va ser balla del poble durant la República. Encara recorda quan el seu conco va tornar de la vila, quan ja el donaven per mort. Entre vaig veure arribar entre camió, bé, els al·lots, corrent fort de cap a ell, a Ferran. I què passa? I ma mare diu, no vagis a Vilafranca perquè te volen matar. I ningú diu, ja no he fet res. El ple de Vilafranca va aprovar per unanimitat una moció per recuperar la memòria històrica i la dignitat dels represaliats al poble. Recordar tots i cada una d'aquestes persones i posar en valor les seves feines a nivell polític i a nivell públic que varen realitzar. Dia 26 de novembre, Televisió de Mallorca reestrenarà al Teatre Municipal el capítol de Memòria i Oblit dedicat a la vila.